El casino es funda el 1848, per això ara fem el 175è aniversari, que aviat és dit, això. Amb continuïtat, no ha plegat mai, no ha reposat mai. Som el segon més antic de Catalunya. I nosaltres som del 1848. Som més antics que l'Ateneu de Barcelona. El casino comença com molts casinos de Catalunya, un lloc de trobada per al debat i per la tertúlia, però evidentment d'aquells que poden permetre's això, que són els rics i els homes, i això és una diferència important en els orígens respecte als ateneus. Els ateneus populars són els ateneus dels treballadors, etc. Neix en un moment el Casino de Vic de desplegament de la revolució industrial, classes mitjanes, però sobretot gent adinerada van constituir-se com a Casino Vicence. En aquests moments, el 1848, no estava ubicat en aquest espai, sinó que estava al casc antic de la ciutat. La primera seu del casino és allà on és al costat d'on és el Museu Episcopal ara. I el casino fa vida allà fins a principis del segle XX. Just amb el tombant de segle, l'any 1900, el propietari Comella va venir a residir en aquest palau que es va construir. Ell, que ja era soci del casino i president, dedica una part de la casa que es fa, del domicili, justament al casino. Es fa al seu casino, que això està bé. Llavors això va fer que el Casino de Vic es consolidés i en aquests moments era el Casino dels Senyors, era un centre tancat, un centre privat. Primer era molt classista. Quan dic molt classista, vull dir, les dones no entraven. Només entraven el dia que feien un sopar o que feien alguna festa. Si no, no entraven dones. Calia ser soci per accedir als recursos que hi havia d'aquest espai, que són 1.000 metres quadrats, i què feia la gent aquí? Doncs la gent aquí feien tertúlia. Quan era petita, no sé, potser tenia 7 o 8 anys, jo recordo molt bé que el meu pare venia aquí al casino els diumenges a la tarda i es reunien els homes a jugar cartes, a fer tertúlia, i les dones estava prohibit que hi entressin. Nosaltres, doncs, allà a les 7 de la tarda el veníem a buscar, ens feien esperar fora, a l'escala. I jo no ho suportava, pensava, però aquí dintre què hi deu passar, no? I un parell de vegades em havia escapat, i em havia ficat per aquí corrents, per aquí els passadissos, i entrava allà on estaven tots els homes, i esclar, em treien a fora. I jo pensava, com pot ser, sent una nena, encara que siguis dona, que no t'hi vulguin, no?
I no, les senyores quan feien una festa, sí es feia, però no es feien gaires coses per les senyores, no. Era més el casino dels senyors, però sí. Gràcies a Déu, Però això, com que ha hi hem canviat. donat un tomb. A la dècada dels anys 30, una època de modernització, durant la Segona República, va ser un espai molt dinàmic, on, per exemple, es feien sessions de jazz i el Casino de Vic va ser un dels espais on va servir per introduir aquesta música moderna en aquells moments. S'hi feia òpera, jazz, música lleugera, molt ball, perquè agradava molt als casinaires amb les seves senyores, venir a ballar. Es feien assemblees de tota mena d'entitat, festes del cicle de l'any, celebracions, diferents casaments també. Era una mica excepcional, això. Fuig una mica del clixé habitual, que certament la ciutat era una ciutat, com el tòpic diu, tancada, però tampoc no tant. La societat també es divertia, El casino l'any 36 és confiscat per les forces revolucionàries que es fan amos de la ciutat. I es va convertir en el centre de poder polític on hi havia el comitè antifeixista, la seu de la CNT. El 39, a l'entrada dels militars, passa una temporada que desapareix com a essència d'entitat. Durant la postguerra es va assumir en ple franquisme, una època fosca, grisa. El Casino de Vic va continuar la seva activitat de tertúlia, algunes festes del cicle de l'any, dels Reis, Nadal, que se celebraven. La Casa Floyd feia cursos de perruqueria, hi havia els Maryboy Jazz i l'Orquestra Monte Cassino. Durant aquest període dels anys 60 i amenitzava una mica la tristor somorta del règim franquista. Per tant, el Casino de Vic va animar en un moment anodí, fosc. Amb la mort de Franco arriben nous aires al Casino de Vic i el Casino de Vic es compromet amb tot el que és el procés de la transició democràtica i adopta un paper actiu en aquest sentit. Es van anar incorporant altres capes de la societat, el casino va anar-se convertint en un espai de joc. El Bacarrà havia estat un joc que va permetre arreglar, per exemple, aquesta sala, perquè la casa hi guanyava diners amb això. I era il·legal, això, hem de parlar clar. Era il·legal, però era tradició. El senyor Comella, amb el senyor Marnet, van anar a comprar una taula a París. L'anècdota és que s'hi van estar quasi un mes. I, esclar, es feien algun telegrama, com és que... La resposta és que no acabem de trobar la taula adequada. La van trobar, Aquesta taula va acabar malament. Un Nadal vam tenir la visita dels Mossos d'Esquadra i se'n van endur la taula. Ja ens van prendre una taula una vegada i no ens la van voler jugar més. Això era una font d'ingressos interessant. I el gran encert, que això va ser en l'època de la Junta d'en Jaume Ortiz, l'any 92, aquí eren llogaters i es va fer una compra de lo que són les actuals instal·lacions. Es va passar de llogater a propietari. El senyor Comella va morir sense fills, sense descendència. I van quedar 17 hereus, que és una cosa complicadíssima de comprar tots a la plegada. Es diu que si no havia de comprar el seu tros, el Mar Ramon l'altre, les botigues, els pisos, i al final vam aconseguir-ho. Vam fer unes valoracions per uns tècnics determinats i vam poder comprar. L'any 92 vam poder comprar la casa. Els serveis que dona la casa, el servei interessant, és el servei de restauració. Això es va convertir en un restaurant perquè també el cafeter es pogués guanyar la vida i es va engegar un projecte com un PAC. I el restaurant, la veritat és que fa molts anys que funciona i que és un referent també.
aquí és un bar obert a tothom i per tant en un espai agradable, amb personalitat. Avui els espais que tenim, els bars, sovint són espais sense cap personalitat, on que podries estar allà o podries estar a un altre lloc. Per tant, d'entrada és la porta oberta a tothom qui vulgui venir-hi. Hi ha uns clients molt fixes. Si no estan aquí al bar, estan als restaurants i sempre hi són... Sí, és un tracte molt familiar, m'entens? Molt d'estar per casa. Sí. I nosaltres també els tractem molt quasi sembla com família, saps? Aquesta gent que ve cada dia i cada dia, doncs, al final ells saben si tu estàs cansat o si tens mal dia. Ostres, et veig molt sèria, et veig cansada, fas cara de cansada, tens descansar. Sempre estan al costat. Llavors, home, el bar és el punt de trobada, és el primer que la gent veu, el que és de referència, però voler fer veure que, esclar, és el bar, és el restaurant, no, és molt més que tot això, és un projecte cultural, que s'hi fan tot tipus d'activitats, que, per exemple, l'any 2009 se'ns va donar la Creu de Sant Jordi, per la trajectòria històrica que portem, social, cultural, amb una sala modernista i una sala d'exposicions, que avui l'Anadot surt al 9-9, no? Aquesta sala ha tingut 25 anys d'exposicions interrompudes, s'han fet més de 100 exposicions, comissariades per Anna Palom, al principi, per Natàlia Pérez, Ernest Cusats i ara actualment la Porta a l'Anadot, que va fer amb motiu dels 175 anys una gran inauguració de la nova temporada. Com a entitat el que vam apostar va ser per les exposicions, per fer exposicions d'art, que això s'ha consolidat i es va mantenint. Però combinava amb artistes joves amb una obra de molta qualitat amb artistes consolidats com Joan Farriols. I una altra funció social interessant és l'entreteniment. El casino celebrava 3 o 4, de sempre, històricament, 3 o 4 festes a l'any interessants. Els balls de la festa major, el ball de Carnestoltes, el cap d'any, com és lògic. Eren festes molt divertides i que també marxaven una mica del que era el casino, en aquell moment. La música no cal dir que històricament ja amb els orígens del casino hi havia balls de saló, etc., però això amb el temps ha anat evolucionant. Es van fer els primers concerts de jazz que van donar peu a crear la cava de jazz que actualment tenim a Vic. També ha estat seu del Mercat de la Música Viva. Molts anys, molts concerts s'han fet aquí al casino. Durant molts anys, Manel Manzano, que és el director de Fresa i era vocal de la Junta, ha programat infinitat de concerts de música pop i rock. Sí que voldria destacar un festival que se'n van fer 2 edicions, molt important, que es deia Vesprades de Gener. Això era promogut per en Joan Ribé i estava inspirat una mica en unes vesprades que es feien a Moscou. Les famoses vesprades de gener, és a dir, el casino com a màxima expressió de centre cultural que aglutinava diferents disciplines amb el punt central de la música. Música relacionada amb exposicions, durant 3-4 dies d'hivern, les vesprades de gener, que es deia. I poder destacaria la gràfica d'això que es treballava amb en Pere Tordera, el fotògraf, i també intentàvem que fos una gràfica innovadora amb aquest festival.
els anys 80 i 90 del segle passat, aquestes dècades. En Jaume Ortís i l'Andreu Roca, tots els presidents han fet les seves aportacions, però aquests dos, jo diria, amb tots els seus equips, joves, gent entusiastes, en Blancafort, en Just Palma, en Tom Granero, en Josep Burgaia, van donar-li un to d'obertura al Casino de Vic. Es va convertir el casino en un referent d'activitats culturals, activitats artístiques, es va obrir una sala d'exposicions, l'Ateneu de Vic. L'Ateneu de Vic és un projecte que va començar l'any 2015, fruit d'un conveni impulsat pel Casino de Vic, juntament amb l'Ajuntament de Vic i la Universitat de Vic. Per esmentar que poder, en els 8 anys d'existència, han passat uns 60.000 persones, que és molta gent, i s'ha col·laborat amb unes 60 entitats, perquè la finalitat de l'Ateneu és que totes les activitats es coorganitzaven amb altres entitats. Aquí, com a punt de trobada, de desenvolupament d'activitats, de conferències en relació amb la Universitat de Vic i com a espai d'estudi dels estudiants de la Universitat de Vic. Hi ha la sala Ateneu per poder estudiar, per tenir un espai. El que van fer aquesta Junta, a part de continuar d'en Jaume i apostar per l'art i pel coneixement i aquesta idea d'Ateneu, vam incorporar el Club d'Escacs. És a dir, els socis dels Club d'Escacs van passar també a ser socis del casino. El Club Escacs Vic és un dels clubs més antics, possiblement el més antic de la comarca. Clar, el fet d'entrar aquí i veure aquest entorn clàssic, càlid, de fusta, no? I llavors veure les taules d'escacs, a vegades jugadors, les peces, lliga amb aquest ambient. També és veritat que això ha anat variant, perquè el que el casino podia representar fa 175 anys a la ciutat de Vic no és el mateix que representa ara, i no deixa de ser nedar una mica contracorrent el fet de mantenir i impulsar una entitat com el Casino de Vic en l'actualitat. Tradicionalment el casino també ha tingut una vinculació molt gran amb Cine Club Vic, han fet sessions de cine, s'han fet aquí. Els dijous fem una cosa que es diu microvisor. Una persona, durant mitja hora, explica una cosa sobre cine. Pot ser el que vulgui. Sobre un actor, sobre una pel·lícula, sobre un director, sobre un guionista. Mitja hora passen un vídeo i mitja hora se'n parla. I en una hora està fet. També es dic amb les llibreries de Vic, quan fan presentacions importants. Aquí he remarcat algunes, l'Albert Sánchez Pinyol, Antoni Bassas, finalment la Juana Dolores, l'Helena Solà, doncs utilitzen la sala del casino per fer les presentacions. Posem nosaltres aquest, Capitalani Res, que va guanyar el Premi Rosa Labrana de Poesia l'any 2016. A Tertúlies de Poesia va començar l'any 2008 i actualment encara se segueixen fent. Consisteix doncs a avisar la gent que hi vindrà un poeta i parlant del seu llibre, llavors la gent el llegeix en temps i llavors poden interactuar amb aquest poeta. Això és una activitat que dic des del 2008, encara ara, cada últim dijous de mes, continua aquesta activitat. La literatura al Casino de Vic, de fet, sempre ha estat molt important, tant amb les presentacions que hem fet de llibres com conferències, en fi, fins i tot amb edicions. Van apadrinar la creació d'una revista literària, cultural, dirigida per un dels casinaires contraculturals de la ciutat, que és Antoni Coromines. Aquesta revista es deia La Lletra, revista cultural, i que tenia una certa presència i estètica. Perquè el Casino de Vic sempre ha estat un centre d'informació. Sempre ha procurat de tenir els diaris i revistes més importants. Cada dia molta gent venen aquí a llegir el diari i les tertúlies serveixen per intercanviar informació. L'excusa de trobar-se, evidentment, és la tertúlia.
o parlar. Fixa't bé que veuràs molt poques televisions al casino. Si no t'agraden aquests principis? Tinc uns altres. Sí. Perquè els aparatos és un intermediari que per mi fa més nosa que servei. Pot servir per urgències i per altres coses, però per al contacte, no fotem, el contacte ha de ser entre la gent, entre les persones. Ells saben, i a mi em consta, que l'objectiu primordial d'aquesta tertúlia és arreglar el món. I per tant, ja sé que vosaltres, en fi, amb la vostra discreció, no ho divulgueu. Esclar, és que el lloc és molt cèntric, és molt adient, hi ha un bar, hi ha un restaurant, si està bé, és càlid, és maco, de tot. A més, nosaltres tenim una altra cosa aquí, que tenim totes les generacions com a soci. Per exemple, des d'un nen amb 7, 6, 5 anys que ve a les classes d'escacs, fins ara no sé l'edat del que tenim més gran de soci, però fins fa 4 o 5 anys en teníem un de 96. Per tant, hi ha totes les generacions representades i un dissabte al dematí totes conviuen en el mateix espai, que això trobaries poques entitats que passi. Ara nosaltres ja som una mica grans, No, una mica no. Una mica més. No una mica més. Una de les coses que més m'agrada a la vida és escoltar la gent gran. I això és fonamental per a l'evolució de la societat, escoltar la gent gran. Bueno, ara jo ja sóc una mica gran i ara doncs també em trobo que hi ha gent que m'escolta una mica a mi. Jo he notat a l'entrar aquí, per exemple, tan sols la Júlia amb el dels 175 anys, clar, és un canvi, inclús una cosa més ràpida, no sé, és un altre xip, no? És diferent. Clar, a mi em sembla que ara mateix el casino es troba en aquest procés de relleu generacional i per tant que no s'ha acabat. Una de les coses que a mi em sembla que són molt especials pel que fa al casino és que la seva essència és de casa d'acollida, de lloc d'acollida. Quan tu hi vas et sents com a casa, no és un espai hostil. I en aquest sentit, per les noves generacions, venir al casino, encara que hi hagi antigues generacions, fa que et sentis realment com a casa. Mantenir aquest espai, fer-lo funcionar, etc., demana que d'alguna manera et vinculis amb el casino. Fins ara hi havia una quota per socis, ara també tenim la figura de l'amic o amiga, algú que pot participar de les activitats de manera gratuïta però que es vincula amb la institució, perquè al final això, una institució com aquestes només té sentit si el que vas fent és anar incorporant gent nova que genera noves activitats, noves demandes, etc. La paraula és renovar, renovar la manera de gestionar l'entitat per intentar-li donar un nou impuls. Perquè tendim en una societat en què se'ns sol aïllar o ens solem aïllar. Consumim cultura de manera aïllada, mirant una pel·lícula a través de Netflix en comptes d'anar al cine, escoltem a través de Spotify en comptes d'anar a música, en comptes d'anar a un concert. Llavors, el casino sí que fa que el fet que no tingui aquest punt digitalitzat fa que capti que la gent vingui al casino, consumeixi cultura conjuntament i no només vagi a l'espectacle i se'n vagi a casa, sinó el fet que hi hagi un bar, una zona de tertúlia, de diàleg, doncs que la gent pugui compartir la cultura com una cosa social i no com una cosa individual. Jo el que reivindico, potser perquè fa poc que ho he deixat, fa 2 anys, que es valori la funció i que se sigui conscient de la funció que està fent el casino i que es posi en valor i que es potenciï, només això. Si té 175 anys d'història és perquè ha sapigut adaptar-se als temps i que s'ha convertit, s'ha transformat en un ateneu cultural, un ateneu de foment de l'activitat artística i de la reflexió ciutadana. Les sòcies juguen al parxís, juguen al rumicub, els socis fan tertúlies el dimecres, hi ha tota una generació que fa una colla d'activitats. Després hi ha uns altres socis que són socis i prou i uns altres que hem arribat més tard. Doncs aquí el que es tracta és que els 175 anys siguin una excusa per trobar-nos, en molts casos per retrobar-nos i per veure com fem avançar aquest casino.
és posar en xarxa gent interessant que passa per aquí al casino. És un lloc supercèntric, s'hi està bé, i per tant hi passa, diguem, gent molt diversa, que té interessos molt diversos i que tu els pots oferir un espai a la ciutat o a la comarca perquè passin coses. Que ha passat una sèrie de gent que encara a vegades no que els veus, sinó que els sents, no? Aquí no et sentiràs mai sol. Si vens aquí, no saps què fer, trobaràs un per xerrar de futbol, un altre per xerrar de no sé què. En trobaràs 15 que voldran parlar amb tu. Però esclar, tu has de tenir el contacte amb les persones. Si això el perds la noció de les coses, no? I la gent necessita el contacte, el vol, el desitja, i aquest és un espai ideal. El cor del casino són els seus socis i la gent que hi ha treballat i la gent que hi treballa. Però el motor del casino és la cultura.